Gustavo Pato. Gustavo Pato que juga enrere per Ruiz Silva. El Rivadave, dado que ara buscava combinar amb Neri. I ara surt, pot sortir ràpida la contra Xevi Gurri. Xevi Gurri per Marcos Blanquer i gol! I gol, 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 gol! El capitán de Marcos Blanquer, que sortia ràpida la contra Xevi Gurri, que li posa el punt. Contra Ruiz Silva, ràpida, buscava allà a Francisco. I surt ara el Caldes a la contra, anirà Ballar per Xevi Gurri, Xevi Gurri que la frena per no precipitar-se, Ballar que pot buscar el xut, i Ruiz Silva per Ballar, i gol! I gol, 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 i gol! A la mitja en va! Qui si no, que no falla amb la seva cinta del gol! Gurri que la canviava! Perquè la mitja en va busqués el xut! Allà David Jamai la pot sortir ràpida la contra Xevi Gurri, la perd davant de Ruiz Silva, i compta ara perquè ve la contra el... i gol, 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 d'arriba de bé, xutava Dano bé, el xut que s'anava fora, i ara arriba de bé, que mata el Caldes amb un error sortint a la contra, els agafa desprevinguts i retalla distàncies de l'equip portuguès. Acció sobre el jugador portuguès. Es prepara la Ruiz Silva, Arnau Martínez, sota pals. Ruiz Silva que buscarà el xut i pilota el pal. Pilota el pal, pilota el pal, pilota el pal. Jugarà Marcos, Marc González. Marc González que intentava anar-se de Nano per velocitat. Recupera Nano. I ara el moment de superioritat. Nano que va amb el xut. Juga amb Pósito. Pósito. Pósito i Gustavo Pato, que combina amb un teva meva. Aquest és Ruiz Silva, Ruiz Silva amb Gustavo Pato. Gustavo Pato amb Ruiz Silva. Ruiz Silva que poden ensenyar el xut. Per Arnau Martínez i el remat. Que se li queda mort Arnau Martínez. I empata Gustavo Pato. Havia parat molt bé Arnau Martínez. Queda morta. I allà plaer Gustavo Pato. Entra el quart jugador del Caldes. Supa a Álvaro Xeda. Es prepara David. Jaume, Jaume amb el xut i el gol! I el gol, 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 i el gol! De David Jaume! Que va celebrar amb el temps de darrere, que estava enrere de porteria. Amb els petits aficionats. I el Carles que aconsegueix un altre cop posar-se. Jugarà. Alcalde jugarà David Jaume. Jaume per Marcos Blanquer. Blanquer per Marcos. I gol! Gol, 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 gol! I gol! Marcos que la baixava per Marc González. Marc González que buscava el Biel Pujoles que estava dins de l'àrea. Tornant bé les pilotes sense sortir ràpid a la contra per no buscar equivocacions que han permès, per exemple, el primer gol. Per no repetir l'equivocació del primer gol jugador. I el Pujades, i el Pujades per Marcos Blanquer. Marcos Blanquer que està dins de l'àrea. I gol, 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 gol. I gol, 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 del capità. Per signar el cinquè. Que ho celebra el seu porter. Ho celebra tota la Torre Roja. Que es veu més a prop de l'objectiu. En falta 6 minuts i 5 segons. Anirà Gustavo Pato per reduir distàncies i intentar igualar a falta de 4:36 pel final. Arnau Martínez, Gustavo Pato que amaga amb el xut, Gustavo Pato amb el ganxo, aixeca i pica i no li dona, i Gustavo Pato que falla la directa i la torre. I anirà Bruno. Bruno que es prepara, Arnau Martínez sota pas, Arnau Martínez que se'n va i el para, atura, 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 atura Arnau Martínez. I a la Torre Roja que torna a fer soroll, intentant posar nerviós el davanter portuguès, Bruno amb el xut i torna a aturar Arnau Martínez. Ara Bruno amb l'1 contra 1 contra Arnau i gol! I gol, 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 gol! L'arriba de Bruno que aprofita el rebot. Amb un ganxet llarg. Jugarà Neri, Neri per Nano. Nano per Ruiz Silva, Ruiz Silva.
per la mitja mà. Biel Pujades i final. Final d'aquest primer partit de la Copa 7 del World Skate Europe. Que es queda, la victòria es queda a casa amb dos gols de Richard Mal, dos de Marcos i un de Biel Pujades. Ja, tots els jugadors de Riba d'Ave venint a protestar, fins i tot l'entrenador.